Arrenquem. Em presento, jo sóc Jordi Llopart d'Institut GESEM. Ja em coneixeu perquè, bueno, crec que fa unes setmanes ja vam fer unes sessions d'aquest tipus, en format així càpsula, doncs, de 45 minuts, molt focalitzades, doncs, cap a tot el que és la formació del teletreball, enfocades sobretot, doncs, a les noves aplicacions que teniu disponibles, el paquet Microsoft Office 365, que avui acabarem de tractar. Comentar-vos també, us volia presentar també el Patricio Fernández, que m'està donant suport. Bon dia, Patricio. Bon dia a tothom, bon dia Jordi. El Patricio, doncs, també és company de l'Institut GESEM, expert també en tota la part d'Office 365 i que, doncs, en aquesta sessió també ens donarà suport, doncs, a la part del xat per si algú té algun dubte, alguna pregunta, que vulgui comentar. Comentau-se també que el que farem és a la part final, els últims 5 minuts, si hi ha alguna pregunta, doncs, que queda pendent, que no s'ha pogut donar resposta, doncs, l'atendrem. I sobretot, doncs, si queda alguna cosa pendent que no es pugui treballar a la sessió d'avui, doncs també prenem nota i intentarem resoldre-ho. Sí? Per tant, doncs, si us sembla, comencem. Us comento una mica el format de la sessió. La idea és una sessió enfocada a les aplicacions complementàries del paquet Office 365. Sí. Molts de vosaltres ja esteu treballant actualment, sobretot amb eines com Teams, potser l'eina que més esteu fent servir amb el context actual, eina enfocada, doncs, sobretot a la part de comunicació i col·laboració, tot el que són, doncs, en aquest cas, doncs, les videoconferències, el treball en equip, d'acord? Altres, doncs, també heu estat treballant aplicacions com podria ser, doncs, OneDrive, SharePoint, tot aquest tipus d'aplicacions, Planner, aplicacions, doncs, més principals, no? O l'Office 365. Però la sessió d'avui el que volem fer és enfocar-la més cap a aquestes petites aplicacions, o no tan petites, complementàries que té el paquet 365 i que també us poden, doncs, en algun moment donat, us poden ajudar. Sí? Concretament, parlarem de 5 aplicacions que teniu disponibles en el vostre perfil d'usuari, sí? Algunes més importants, d'altres, doncs, les comentarem perquè conegueu una miqueta el seu funcionament. Concretament, són aplicacions com Sway, Microsoft Sway. Microsoft Sway, us faig ara una passada ràpida i ara farem una petita simulació de cadascuna d'elles. Sí. Microsoft Sway és una aplicació enfocada, en aquest cas, doncs, a les presentacions. Sí. Tot el que són la part visual, la part gràfica del paquet 365, el que incorpora és ara un nou complement, que és el Microsoft Sway, que està enfocada a això, a poder crear contingut visual de forma molt ràpida i molt àgil. Sí? Podríem dir que és una aplicació que podria anar alineada amb un PowerPoint. És a dir, PowerPoint és l'aplicació que tots coneixeu per crear presentacions. Microsoft Sway permet crear presentacions de forma molt ràpida. Permet fins i tot a partir de documents que tingueu en Word, sí, documents que esteu creant i que voleu convertir-los, fer-los més visuals per poder-los difondre. Poso un exemple. Molts de vosaltres el que esteu fent ara és, doncs, el típic informe que feu en Word, després aquest Word el convertiu a PDF i després des d'un PDF l'envieu a feu difusió a la xarxa. Doncs bé, una possibilitat que tindríeu ara és poder generar d'aquest document de Word, d'aquest informe, un Sway, una presentació. Aquesta presentació el que fa és la genera o la converteix, en aquest cas, en una pàgina web. I aquesta pàgina web es pot difondre de forma interna o de forma externa, sí? Amb una característica molt important, i és l'actualització, ja que el que us permetrà és que podreu actualitzar els continguts, si detecteu alguna errada, sense necessitat de tornar a generar tot el procés. Això ara ho treballarem. La segona eina que també m'agradaria que comentéssim, farem una passada ràpida, és el Microsoft Forms, que també era una de les eines o de les aplicacions interessants, que està enfocada al disseny d'enquestes, i qüestionaris. Tots aquells que en algun moment heu de fer, doncs, no sé, una detecció de necessitats, heu de fer una enquesta de satisfacció, necessiteu, doncs, fer alguna pregunta, doncs, en els vostres equips, al departament. Doncs una de les formes ràpides, fàcils de poder generar aquesta enquesta és mitjançant Microsoft Forms.
Llavors, Microsoft Forms el que us permet és, ara ho veureu, dissenyar l'enquesta, sí? Difondre-la i fer la recollida de dades. I tot això ho podeu fer també d'una forma molt autònoma i molt fàcil. De fet, Microsoft Forms és una de les aplicacions que també trobareu integrada dins del Excel. Tots que treballeu amb Excel online, doncs, els que ja heu fet alguna coseta amb l'Excel 365, doncs us haureu detectat, ara ho comprovarem també, que quan obriu el vostre Excel i quan feu un neu al panell d'inserció, on teniu les opcions per inserir taules dinàmiques, gràfics i demés, doncs us trobareu una novetat, que és que podeu des d'allà generar un Forms. Llavors, és molt potent, sobretot doncs, la forma en la que feu el disseny, en la que feu la difusió i després aquesta recollida de dades. En temps real, al moment, teniu totes les respostes, tabulades, actualitzades dins el vostre Excel i bueno, és una eina que us pot ajudar molt. Sí? Molts de vosaltres això actualment ho esteu fent doncs, amb Word, ho esteu fent amb PDFs, sí? Altres doncs, sé que ho esteu fent doncs, a vegades amb aplicacions com doncs, Google Drive o Google Forms. Doncs bé, com ara això ho teniu dins del vostre paquet 365, és una eina corporativa, sí? I ho teniu tot integrat. Molt bé, què més? Veurem també una altra petita eina. Les dues principals que us volia comentar, sobretot, són Sway i Forms, que ara veurem. Sí? Em salto el To-Do, que ara també us comentaré, perquè hi ha un altre complement que també m'agradaria que tinguéssiu una pinzellada del que fa, que és el Power Automate, sí? Que és un recurs enfocat a l'automatització de processos. Una eina molt potent, amb molt de recorregut, i que es divideix en dues línies. Sí? Hi ha una línia que està enfocada a l'automatització de processos més a nivell usuari. Vosaltres, com a usuari, podeu automatitzar tasques del vostre dia a dia. I, per una altra banda, també hi ha la possibilitat de poder automatitzar processos més a nivell organització. Per tant, veureu que és una aplicació que ara treballarem més a nivell usuari enfocada a totes aquelles tasques rutinàries, periòdiques que vosaltres realitzeu, les pugueu automatitzar. Doncs des d'aquell usuari que necessita automatitzar doncs, l'arribada de documents adjunts d'una persona determinada en el seu e-mail i vol que aquesta documentació quedi desada, no sé, en una biblioteca compartida o en la seva unitat de OneDrive. Doncs això es pot automatitzar perquè tal com arribi ho faci sol i no tingueu que vosaltres estar perdent temps, sí? Realitzant aquestes tasques. Gent, poso un exemple, gent de departaments de comunicació, que potser gestiona les xarxes socials i necessita automatitzar, doncs, no sé, el seguiment de les xarxes socials. Això es pot automatitzar amb el Power Automate. Podríeu fer, us poso un exemple, que quan algú a Twitter faci un tuit que parli del CECFE, sí? Doncs aquest tuit quedi desat en un full de càlcul de Microsoft Excel. I que això es vagi alimentant perquè vosaltres pugueu fer un seguiment, no sé, a final de setmana. Aquest tipus d'accions són les que podeu gestionar amb el Power Automate. A nivell usuari i a nivell més corporatiu ho podríeu fer, doncs, per exemple, a algunes empreses o organitzacions que ja estan una miqueta més avançades, que ja han automatitzat o que estan treballant més amb el paquet 365, doncs, per exemple, el Power Automate l'utilitzen per crear circuits d'aprovació. Doncs, documents que s'han d'aprovar, arriben al CAP, els ha de signar, han de passar, després s'ha de fer signatura digital, s'ha d'arxivar... Tot aquest procés es podria automatitzar amb el Power Automate. Llocs, us poso exemples, petició d'assumptes personals, quan s'han de sol·licitar vacances, tot aquest tipus de coses que requereixen aquestes aprovacions i aquestes validacions es poden fer mitjançant aquesta aplicació. Val? Això ja és algo més a nivell corporatiu, que s'ha d'anar treballant, però que tingueu una mica una visió del que fa. Val? Per tant, tres eines principals, Sway, complement del valor afegit per crear presentacions d'alt impacte, Forms per dissenyar enquestes, difusió d'aquestes enquestes i recollida i seguiment de les dades, anàlisi de les dades, Power Automate per poder automatitzar processos a nivell usuari i a nivell corporatiu
I a partir d'aquí, dos complements molt petits, que potser alguns heu vist, però que també m'agradaria que comentéssim. Per una banda, Todo, que és un organitzador de tasques. És a dir, Todo és una eina que us pot ajudar a la vostra organització personal. Totes aquelles llistes de tasques de coses que teniu pendents, que en molts casos no sabem ben bé on col·locar. Hi ha gent que diu, no, jo m'ho poso en les notes del mòbil, jo m'ho poso en un Word i vaig fent un seguiment, hi ha gent que s'ho posa en l'Outlook. Doncs bé, Todo és un dels complements, això sí que realment seria un complement, del paquet 365, que el que fa és permet crear llistes de tasques pel vostre dia a dia. Què és el que fa interessant Todo? Doncs com són eines que estan integrades en tot el paquet 365, diguem que totes les tasques dels diferents llocs on podeu crear aquest tipus d'accions queden organitzades aquí. Us poso un exemple. Els que feu servir Outlook i activeu la bandereta, la típica opció que és la marca de seguiment, doncs aquesta marca de seguiment és una tasca que heu marcat. Per tant, va parar en el vostre Todo. Sí? Algú, per exemple, que estigui fent servir, no sé, un planner. Fixeu-vos a Planner, una eina que potser alguns heu utilitzat, que és per fer gestionar un projecte. I anem a suposar que algú us assigna una tasca dins d'un Planner. Doncs aquesta tasca també es visualitza en el vostre Todo. Per tant, us recull tot. Les tasques que vosaltres heu activat del vostre dia a dia i les que us han assignat, doncs, per exemple, en un Planner, en l'Outlook, ho integra tot. Totes aquestes tasques queden integrades. Ara ho veurem també, farem una petita simulació. I per altra banda, per últim, us volia parlar també d'una aplicació que teniu habilitada, que és el My Analytics. My Analytics és una petita aplicació, un complement enfocat sobretot doncs, a mesurar els vostres hàbits de treball. Sí? És una eina doncs que us pot ajudar, ara que està tan de moda doncs, tenir dades de tot, mesurar la vostra activitat física, mesurar els passos que feu cada dia, doncs Microsoft 365 també ha creat una eina que us permet mesurar la vostra activitat. Com a mínim és una eina curiosa perquè us pot ajudar, doncs, en molts casos, a veure com treballeu, com us organitzeu, sí? Com gestioneu el vostre temps. Coses com, potser us podria interessar saber quants e-mails contesteu al llarg de la setmana, en quins horaris, sí? Quant de temps teniu per poder, doncs, no sé, tenir espais per poder tenir un espai de concentració, sí? O potser esteu responent als mails al moment i no us queda aquest espai. Doncs tot aquest tipus de coses ho podeu mesurar i us permet treure patrons de la vostra activitat. És informació, també us volia comentar, informació personal. Ho dic perquè molts cops hi ha gent que això li espanta, no? I a vegades m'han dit, ostres, però què està passant? Vull dir, ara aquí l'organització sap quan responc als e-mails, com els responc, a quina hora, quan em connecto, quan em... Estem parlant d'una informació d'ús personal i confidencial. Val? Per, senzillament, de moment podríem dir a nivell informatiu, perquè us ajudi doncs, a gestionar-vos millor. Ara ho veurem. Per tant, només comentar-vos, ara que espereu que passo un moment, a veure si em deixa avançar, un segon. Sí? Només comentar-vos, en aquesta diapositiva que us estic ensenyant ara, sí? Sempre la utilitzo, és una diapositiva on podríem tenir el que jo li dic una mica la constel·lació del paquet 365, sí? On realment podeu veure totes les eines que teniu, en aquest cas, disponibles en el paquet 365, que ens pot ajudar una mica a veure l'abast, no? de tot el que teniu disponible. Per una banda, una eina central que tots esteu utilitzant, que és Microsoft Teams, que ja tots, la majoria l'esteu utilitzant doncs, al llarg d'aquests dies, reunions, treball amb equip, sí? Treball col·laboratiu, coautoria de documents, tot es pot centrar des de Teams. Després hi ha una segona capa d'aplicacions molt potents com OneNote, OneDrive, Planner, Power BI, Office Online, SharePoint. D'acord? I d'aquestes aplicacions, a partir d'aquí és on apareixen doncs, aplicacions com Sway, com Power Automate i aplicacions complementàries, com poden ser doncs, el Forms, el Stream, el Delph, el Todo, el Yammer, Kaizala, Power Apps, My Analytics, tot aquest tipus d'aplicacions, que són el que nosaltres li hem dit en aquest cas, aplicacions complementàries del valor afegit.
A partir d'aquí, si us sembla, començo amb la primera. Com tenim poc temps, ja us dic que és una sessió una mica de visió. La idea és que, com a mínim, veieu què permeten fer, veieu les possibilitats i, a partir d'aquí, doncs, en algun moment potser us pugui interessar posar-la en marxa. I, sobretot, també molt important, el que vull que veieu és que la facilitat d'ús d'aquestes eines, sí? I com d'alguna manera us capacita a vosaltres, a tenir aquesta autonomia, sí? Per poder posar en marxa doncs, un formulari, una recollida de dades o un SUEI i que generi una pàgina web i la pugueu difondre. Això, fins ara, sense el paquet 365, era complicat. Perquè si jo ara us pregunto, vull que creeu un document, aquest document me'l convertiu en una pàgina web, feu la difusió i l'envieu i genereu l'enllaç, doncs complicat. Aquestes eines el que us donen és això. Sí? Us capaciten, sí? Per poder tenir aquesta autonomia, per poder dur a terme doncs, tot aquest tipus d'accions. Molt bé. Torno enrere, si us sembla, aturo l'ús compartit. I ara el que sí que faré és compartir la meva pantalla. Sí? M'agradaria, en aquest cas, ensenyar-vos a fer una petita simulació doncs d'aquestes eines. Ara, perquè ens situem, el que jo acabo de fer és acabo d'accedir al meu entorn 365 al núvol. No és un entorn GenCat, en aquest cas, però és pràcticament idèntic. En el meu cas, jo ara estic fent servir un entorn de la meva organització, però és molt similar al que vosaltres veieu quan us connecteu via web, sí? Al vostre panell d'aplicacions. Estaríem parlant de que vosaltres el que esteu veient és accediu a portal.office.com i directament des d'aquí el que esteu veient és la vostra suite d'aplicacions disponibles. Sí? Dins d'aquestes aplicacions, per anar directes a les que tractarem avui, m'agradaria començar a fixar-vos per SUEI. El que hem dit, eh? És a dir, SUEI té dues possibilitats, dues vies per poder-la executar, aquesta aplicació. Una és directament accedint a SUEI, com jo faré ara. Veieu? És una aplicació de moment que únicament està disponible al núvol. Sí? No és com altres aplicacions que es pot treballar directament des de l'escriptori. Ho dic perquè sabeu que el paquet 365, segons la llicència que tingueu disponible, es pot treballar via online o via offline. En aquest cas, Sway és una aplicació que únicament es treballa des del núvol. I és una aplicació, fixeu-vos, que en el moment que accediu, l'entorn, perquè ho situeu, entenem, similar a un PowerPoint com a concepte, però veureu que la forma de construir aquestes presentacions és totalment diferent. Fixeu-vos, Sway el que permet que és, en el moment que tu hi accedeixes, pots crear una presentació en blanc o pots crear una presentació a partir d'un document. A partir d'un document de quin tipus? Doncs, l'interessant d'això és que es pot crear a partir d'un document Word. Per tant, si vosaltres ja teniu un document creat amb una petita estructura de títols, continguts, subtítols, automàticament la converteix en una presentació. L'altra opció també és fer-ho, veieu, a partir del panell aquí a la part dreta, a partir de les plantilles. Sí? Hi ha una sèrie de plantilles definides, plantilles per fer presentacions, per fer memoràndums, informes, butlletins, notes de premsa, hi ha un format que és presentació i a partir d'aquí us genera la presentació. Bé, la idea és la següent, fixeu-vos. Jo ara en aquest cas, el que vull que veieu és que jo faré una petita prova, sí? I veieu, aquesta prova, o la idea és que ho puc fer a partir d'un document, veieu que si li dic crear a partir d'un document, el que m'obre és la meva llista de documents i jo des d'aquí, fixeu-vos, podria seleccionar un document de Word. Sí? Això també ho podria fer directament des del meu Word. És a dir, el meu Word ja té una eina, jo me'n vaig al menú fitxer i des de Word tinc una opció que posa transformar en pàgina web i us converteix i us genera el fons. Veieu? Fixeu-vos, jo ara faré una petita prova, agafaré un petit document que tinc aquí, sí? Faig un obrir, fixeu-vos, i a partir d'aquí el que està fent és un document, ara ho veureu, que no té gaire format, és un document qualsevol, un document de Word, i el que farà és, fixeu-vos, és a partir d'aquí, agafa la informació d'aquest document, sí? Veieu? I el que acaba de crear, o el que està creant en aquest moment, sí? En el meu cas és una presentació, fixeu-vos. Sí. Ha utilitzat uns títols, m'ha posat el text una mica en diferent format, m'ha carregat algunes imatges que jo tenia per aquí definides.
Sí. Veieu, el que fa també és que aplica petits efectes d'animació al contingut. Sí. La idea, fixeu-vos, és que aquest document que acaba de crear, ara estic fent una passada molt ràpida, eh? Però aquest document que acaba de crear, a la part superior, fixeu-vos que té una opció que és el compartir. Sí. Directament des de compartir, vosaltres el que podeu fer és compartir-lo amb usuaris de la vostra organització, sí? Amb grups específics o amb qualsevol persona que tingui l'enllaç. Això què vol dir? Que aquest enllaç que acaba de generar, que tinc aquí, jo ja el podria compartir amb qui vulgui i qualsevol usuari podria accedir a aquest contingut. Per tant, ja no cal que envieu un adjunt a la vostra, en el vostre correu electrònic. L'únic que heu d'enviar és aquest enllaç. Sí. Aquest enllaç el que permetrà és veure aquesta presentació que jo ara tinc en pantalla. Val? Presentació que vosaltres podeu, fixeu-vos com a usuaris, podeu editar. Sí? I ara ràpidament us ensenyo perquè veieu el procés d'edició. Veieu? Així és com ara jo veuria aquest document, que ens pot agradar més o menys, tot després és totalment personalitzable. Sí? Fixeu-vos que aquí a la part superior el que tinc és dos menús d'opcions que posa guion i disseny, perquè Sway només té dos menús. Disseny que em permet veure, fixeu-vos, des d'aquí estils, quin disseny tindrà. Sí? Si vull canviar la plantilla, la presentació, si vull canviar el mode de navegació, si vull que sigui un mode horitzontal o vertical. Veieu? Puc canviar la forma en la que es navegarà. Per tant, vol dir que ara jo, si em desplacés, veieu, el desplaçament seria horitzontal. I l'altra opció important és, a banda del disseny, a la part superior esquerra també teniu el guió. Que el guió és on vosaltres veuríeu, en aquest cas, l'estructura de la presentació. Sí? Podríem dir que això, el símil de PowerPoint serien les diapositives en miniatura que teniu a la part esquerra, doncs aquí l'estructura està definida, amb aquest guió. Sí, que el teniu aquí. Un guió en el que vosaltres, fixeu-vos, podeu col·locar imatges de fons, per tant, jo podria clicar aquí a fondo, sí, i aquí a fondo doncs, el que podria fer és localitzar alguna imatge que m'interessa i col·locar-la i col·locar aquesta imatge de fons. Sí. Podria, doncs, fixeu-vos, enfatitzar el text, els títols, sí. I a partir d'aquí, veieu, el que va fent és, vaig construint, sí, tot l'itinerari, una mica, doncs, tota la història, la presentació que vosaltres fareu. Sí. On, sempre amb aquest guió, veieu que hi ha un botó aquí, el botó més, el que vosaltres podreu fer és anar afegint contingut a la presentació. Sí. Encabezados, textos, imatges, piles d'imatges. Això serveix per si vull col·locar un recull d'imatges i que tinguin certa animació. Podríem col·locar, fixeu-vos, text, multimèdia, si heu de col·locar un vídeo, un àudio, inserir un document, carregar contingut, tot ho podeu fer directament des d'aquí. Sí. O grups d'imatges, fixeu-vos, imatges que es mouen de forma automàtica, quadrícules, una taula de dades, una comparació. Per exemple, imagineu que en algun moment heu de comparar una imatge de l'abans i el després. Sí? I que això tingui un petit efecte d'interacció. Doncs fixeu-vos, et crea aquest mòdul on et diu a dalt, agrega una imatge i a sota una altra. Jo podria crear aquí, fixeu-vos, li dic que vull col·locar una imatge, sí? I anem a suposar que aquí vinc i ara posaré, doncs no ho sé, Barcelona antic. Val? I imagineu que ara selecciono aquesta imatge i l'afegeixo. Sí? I ara a la part inferior em diu, doncs escolta, vull col·locar una segona imatge. Sí? I en aquest cas, doncs, seleccionaré, bueno, ara ho estic fent, de forma, perquè tenim poc temps, perquè ho pugueu comprovar. Sí? Veieu el resultat? Sí? Fixeu-vos, en aquest cas seria que jo he col·locat aquí dues imatges. Això, en el moment que ho vols veure, sempre a la part superior dreta, fixeu-vos que teniu el mostrar, jo ara podria fer una petita prova per veure com ha quedat això, i ara em desplaçaria. Fixeu-vos, jo ara a la part central, veieu, tinc com un selector on podria veure la imatge antiga, per dir alguna cosa, l'abans i el després, tot i que ara la imatge potser no coincideix, però és per fer una petita prova ràpida. També em va molt bé perquè podeu veure la facilitat i la rapidesa amb la que podeu crear això. Fixeu-vos què aconsegueixo. Jo ara podria fer això. Sí? I puc tenir un desplaçament en el que jo, per exemple, quan vosaltres esteu fent la projecció, doncs pugueu parlar, escolta, mira, de les dades de l'any passat amb una comparativa amb les dades del 2020. Sí? L'abans i després de, doncs, una situació. Doncs fixeu-vos.
Aquest tipus d'efectes són els que us dona Sway, diferents als que trobeu en un PowerPoint. Tot això, com dèiem, faria un compartir, aquesta presentació la difondríeu i tothom té accés al contingut. Si feu un canvi, sí, al moment queda actualitzat. Sí? Si algú vol utilitzar això per fer una projecció, també ho podeu fer. L'únic que requereix és que tingueu l'enllaç i connexió a internet. Per tant, això és el que podríeu fer amb el Microsoft Sway. Torno a la meva llista d'aplicacions, perquè ja us dic, estem fent una pinzellada, un tast molt ràpid, perquè fixeu-vos que si no, no em donarà temps a tractar-ho tot. Només per donar-vos el, no, el punt de sortida perquè vosaltres pugueu començar a treballar, us he dit que això es pot fer des de Sway o també es pot fer directament des de Word. La idea seria, si jo obro un Word, ara ho veureu, anem a suposar que jo dins de Word el que faig és, fixeu-vos, obro doncs un document de Word, fixeu-vos, Ara us obriré un petit document de Word que jo he treballat. Fixeu-vos, mireu, que us estic parlant de tres novetats de Teams orientades a la formació. Veieu? És un document que pràcticament no té massa, no té massa format. Text, fixeu-vos, l'està acabant de treballar, amb dos o tres imatges. Imagineu que jo aquest document necessito difondre'l com si fos una petita nota de premsa, un petit butlletí, i no vull convertir això en el típic PDF o tampoc vull crear un PowerPoint, perquè no tindria sentit. Fixeu-vos què puc fer. Dins del meu Word Online, me'n vaig al menú Arxiu, i dins del menú Arxiu, fixeu-vos, una de les novetats que incorpora és el Transforma. Clicaria amb el Transforma, i aquest Transforma ens dona l'opció de transformar en pàgina web. Quan faig aquest Transforma, fixeu-vos què apareixen. Em surten diferents estils, modalitats de document que podríeu escollir i després podríeu personalitzar. Fixeu-vos que ja ens fa una vista prèvia de com es veuria això en format PC i fins i tot en format mòbil, ja que aquest contingut que us crea és responsiu, s'adapta a tots els dispositius, és accessible i l'únic que he de fer és un transforma. A partir d'aquí transformem, fixeu-vos on em porta, em redirigeix a Sway, està compactant, compilant el meu contingut i a partir d'aquí ja tinc la presentació feta. Sí? Fixeu-vos, presentació, en aquest cas amb una imatge de fons que es podria canviar i que si jo vaig baixant i em vaig desplaçant, fixeu-vos, doncs aquí ja em diu, doncs veieu, el text amb el seu contingut, em van sortint els diferents títols, sí? I aquí tinc el document creat. Que jo ara, veieu, des de la part superior podria editar i podria acabar de millorar, complementar amb noves imatges o amb més contingut. Val? I per últim, compartir. Compartir dins de la meva organització amb aquest enllaç o a qualsevol persona externa amb aquest altre enllaç. Sí? Fins i tot us dona l'opció, de cara a gent que faci més temes de comunicació, fer un tuit, penjar-ho a LinkedIn, obrir-ho a xarxes socials... Vull dir, això ja seria un altre tema, però ho podríeu fer. Sí? Per tant, aquest és el resultat. Microsoft Sway, eina per generar presentacions d'alt impacte, orientat a butlletins, a presentacions, molt fàcil de treballar. Es permet crear presentacions molt visuals i permet integrar qualsevol contingut. Per últim, i acabo, perquè així tinc just i 30, perquè tinc que passar a altres aplicacions, però només comentar-vos, quan us he parlat de que en el guió, amb la icona, amb el signe més, podíeu afegir nou contingut, sí? Capçaleres, textos, imatges, multimèdia, una de les opcions que també us permetrà o us donarà molt de joc és aquest que es diu inserció. Sí? L'inserció està enfocat a que aquí pugueu col·locar codi, el que es coneix com el codi embed, és a dir, totes aquelles aplicacions que poden ser incrustades dins d'una presentació, us donen un codi. Aquest codi es pot col·locar aquí. Per exemple, jo podria incrustar un Word, un Excel, un PowerPoint, una taula de Power BI, un quadre de seguiment, un vídeo de YouTube, qualsevol cosa que us doni aquest codi, el codi embed. Normalment, quan aneu a les opcions de compartir, hi ha una opció que normalment us diu insertar, i us dona un codi, codi web, aquest codi web s'enganxaria aquí i això es visualitzaria. Per tant, és una eina que permet integrar molt de contingut, cosa que PowerPoint, les versions que teníeu, que fèieu o que utilitzàveu fins ara, no ho permetien. Molt bé, a partir d'aquí,
Salto, me'n vaig a una altra aplicació perquè m'agradaria que tots tinguéssiu una mica la visió de totes les aplicacions que us volia comentar. Sí? I m'agradaria també que ara féssim una passada ràpida per una altra eina interessant. En aquest cas veieu que també ens passa com el Sway. La podeu treballar o bé dins d'Excel o la podeu treballar de forma externa. Sí? La teniu aquí, que és el Microsoft Forms. Microsoft Forms, el que us deia, enfocada, en aquest cas, al disseny d'enquestes. Sí? Ho podeu fer de dues vies. Jo ara, perquè veieu un exemple més d'integració, ho faré des d'un Excel. Per tant, fixeu-vos a què faig. Obro un Excel. Sí? Fixeu-vos que veureu que intentaré que en 5 minuts, sí, jo pugui fer una enquesta, aquesta enquesta publicar-la, que la gent pugui escriure contingut i que ja pugui fer la recuperació de dades. Sí. Fixeu-vos la facilitat i la rapidesa amb què es pot fer. La idea seria la següent. Obro un full de càlcul nou. Sí. Un segon, que m'està carregant l'Excel, un Excel online. Estic treballant amb el mateix Excel que teniu vosaltres. Fixeu-vos, dins de les opcions disponibles en Excel, a Excel el que faria és accediria al panell insertar. Sí. I fixeu-vos que a la part superior, en el panell inserció, teniu disponibles diferents novetats. Una d'elles és Forms. Fixeu-vos, aquí la tenim. Igual que teniu taules dinàmiques, imatges, formes, gràfics... Sí? Tenim el Forms integrat aquí. I aquest Forms, fixeu-vos, que em dona la possibilitat de crear un nou formulari. Sí? El que estem parlant és que aquest formulari, sí, estarà vinculat a aquest Excel que estic creant ara mateix. La idea quina seria? Imagineu que ara vosaltres voleu fer una pregunta a la vostra audiència i necessiteu que us donin una resposta. Això s'ha d'enviar a tota l'organització i que aquest recull de dades quedi integrat en aquest full. Què faríem? Faria un nuevo formulario. Automàticament això em trasllada cap a Microsoft Forms. Fixeu-vos, ja estic a Microsoft Forms. Això que esteu veient ara a la part central, en aquest cas és, veieu, és l'apartat de preguntes i al costat teniu el panell de respostes. Per tant, en l'apartat de preguntes, jo ara el que faré és dissenyar, sí, el meu formulari. Sí? Primera cosa que puc fer, en aquest cas, el que jo faria és entrar, doncs, el títol de l'enquesta. Per tant, directament des d'aquí, doncs jo ara podria fer un CECFE demo. Per exemple, si cal, podria, doncs, en aquest cas, posar un subtítol i a partir d'aquí, fixeu-vos, on em apareix aquest agregar nuevo, és perquè vosaltres comenceu a dissenyar les preguntes de l'enquesta. Sí? Faig un agregar i fixeu-vos què m'apareixen, els tipus de respostes disponibles. Per defecte, n'apareixen quatre opcions, la típica, de ABC, només selecciones una opció, text per fer respostes obertes, observacions, comentaris, punts de millora, classificació, per si voleu fer una valoració, doncs, no sé, de les instal·lacions, de l'1 al 10, marcant amb icones, una data, o fixeu-vos que teniu un desplegable on teniu més opcions per mesurar, doncs, per exemple, doncs això, no? La satisfacció de clients, classificació, ordenació... Per tant, fixeu-vos, jo vindria aquí, imagineu que dic, mira, m'interessa una pregunta d'opció i fixeu-vos que l'únic que heu de dissenyar aquí és l'enunciat de la pregunta i les respostes. Sí? Per tant, jo podria venir aquí i, no sé, imagineu que venim aquí i tinc que fer una valoració, aules, formació. M'ho invento, eh? Fixeu-vos. I aquí m'interessa, doncs, posar en aquest cas, doncs, podríem marcar dos o tres opcions. Per tant, jo podria venir aquí i fer un, no sé, incorrecte i correcte. Veieu? I si aquesta tercera no m'interessa, ho tanco. Sí? Tot això, sí, ho controleu vosaltres. Quantes opcions voleu, quin títol té la pregunta, si la pregunta, veieu, permet diverses respostes, sí? Si la pregunta serà obligatòria o no. Tot aquest tipus de coses ho gestioneu des d'aquí. Sí? A partir d'aquí, sí? Fixeu-vos que el que jo faria és, si m'interessa col·locar-ne alguna més, vindríem i faríem un agregar. Sí? Podria fer una classificació. Veieu? Tot és personalitzable.
aquesta classificació, si m'interessa que sigui sobre 5, sobre 10, si m'interessa que tingui un títol o un altre. Sí? Per tant, directament des d'aquí, jo podria seleccionar, en aquest cas, el tipus de pregunta que m'interessa. Que no m'interessa crear-la, doncs, la podeu eliminar. Val? Llavors, a partir d'aquí, fixeu-vos, aquí hem parlat doncs, de valoració de les hores de formació. Doncs imagineu que aquí puc classificar doncs, això, no? El que dèiem, estàvem parlant de les instal·lacions. Sí? Doncs valorem les instal·lacions. Quan això ho tenim, fixeu-vos, un cop està fet, fixeu-vos, a la part superior jo podria fer un compartir. Però abans us recomano fer una vista prèvia on veuríeu l'enquesta. Aquí la tenim feta. Sí? Jo podria valoració de les aules, podria fer classificar, per tant, ja ho heu vist, ho he fet molt ràpid, i fins i tot tinc la visualització en format PC o en format mòbil. El que us deia, és 100% accessible, s'adapta a qualsevol dispositiu, ho podeu treballar sense cap tipus de problema. Fixeu-vos, jo ara us faré una simulació i respondré directament des d'aquí. Veieu? I envio la resposta. I ara faré, estic fent una petita prova perquè ho veieu, i faré 3 o 4 respostes. Estic fent una simulació, imagineu que això ja ho he enviat, tothom respondria, sí? Ja ho tenim. Si torno enrere, el que vull que comproveu també és que aquí dalt tinc un compartir, igual que passava amb el Sway. Al fer un compartir, fixeu-vos que em genera un link, que aquest és l'enllaç que jo utilitzaria per difondre aquest contingut. Sí? Això es pot difondre o bé a persones de la meva organització o tinc la possibilitat d'obrir-ho a qualsevol usuari amb el vincle. Per tant, això també es pot fer de forma oberta. No sé, imagineu que això va dirigit al ciutadà i voleu publicar-ho a la pàgina web. Es podria fer. Val? I fixeu-vos que a la part inferior també teniu els diferents modes de publicació. Enllaç, possibilitat de generar un codi QR. Per tant, si feu els vostres informes, butlletins, les vostres publicacions i voleu que surti imprès el codi QR perquè l'usuari amb el seu mòbil faci la fotografia i automàticament ja tingui el vincle a l'enllaç, ho podríeu fer. Aquest codi QR ja funciona. Sí? Per tant, això es copiaria, ho enganxaria en el meu informe i ja ho tindríem en marxa. Sí? Possibilitat també de, amb codi embed, fixeu-vos que aquest és el codi embed, que podria copiar i podria incrustar a la intranet, a la web, on sigui. O ho podria enviar via e-mail, que seria en aquest cas el mateix que disposar de l'enllaç. Comentar-vos també, hi ha molta gent que m'ho pregunta, si aquesta enquesta és anònima o no. Doncs bé, depèn. Sí? Si aquesta enquesta va dirigida a persones de la vostra organització, veureu que al costat del botó compartir teniu un desplegable on jo podria activar la configuració. I des d'aquí, fixeu-vos, puc controlar si aquesta enquesta és oberta, perdó, anònima o no, registra el nom i registra l'e-mail, o si és totalment anònima. Sí? I també puc controlar quan s'activa, quan finalitza, l'ordre de les preguntes, és a dir, té algunes opcions a nivell de configuració. Perfecte. A partir d'aquí, fixeu-vos, jo he fet una petita simulació i he respost 4 cops. Doncs fixeu-vos que en el panell respostes ja tinc l'informe de respostes. Sí? Quins han dit que és correcte, incorrecte, la valoració de les aules, el temps mig per finalitzar. Val? Si aquesta enquesta ara tothom l'està responent, en temps real jo aquí aniria rebent totes les respostes. Val? I molt important, això, fixeu-vos, jo a la part superior tinc obert el meu Excel. Fixeu-vos que en el meu Excel, si jo el torno a obrir, m'ha generat un full que es diu Forms 1, on aquest full ja tinc la tabulació dels resultats. Sí? Si en el meu formulari ara els usuaris estessin entrant contingut, sí? Jo directament des d'aquí, fixeu-vos, us faré ara una petita simulació molt ràpidament, perquè no tinc massa temps, però fixeu-vos, el que jo ara faré és, estic agafant, en el meu cas, el meu mòbil. Sí? Des del meu mòbil el que estic fent és intentant, sí, obrir l'enquesta. Un segon, que ara mateix, sí, ho obrim. Sí? I veureu que faré una petita resposta. Fixeu-vos, hi ha 4 respostes. Jo ara estic treballant des del meu mòbil i ara el que faré és respondre, li diré correcte i enviar.
Sí, jo acabo d'enviar, veieu, una resposta des del meu mòbil, la cinquena. Si continuo, ara en respondré una altra, sí, ara en respondré una altra, sí, ara en respondré una altra, fixeu-vos, sí, i vaig entrar en contingut. Ho estic fent des del meu mòbil. Sí. Per tant, fixeu-vos la rapidesa amb la que des d'un Excel en blanc hem dissenyat una enquesta amb una o dues preguntes. En podríem haver col·locat moltes més. Sí? Ho hem vinculat a un full Excel. Hem fet la difusió mitjançant un codi QR o un enllaç. Ja tinc tota la recuperació de dades i aquest Excel ja el tinc aquí preparat per poder ser analitzat. Sí? Per tant, aquesta és la idea. Per últim, sí? Que em queda molt poc temps, que si no, no em donarà temps a les dos petits complements que també us volia comentar. Sí? Vaig al final, vaig directe en aquest cas a Power Automate, que us volia comentar. Sí? Power Automate, 2 minuts, li dedicaré 2 minuts a cada aplicació, perquè no anem molt justet de temps, i potser hem sigut molt ambiciosos amb moltes aplicacions i no dona temps, però bueno, ho intentem. Power Automate, fixeu-vos, el que té que és un panell, fixeu-vos, panell lateral, on teniu una opció que es diu plantilles. Power Automate, enfocat a l'automatització. Sí? Us recomano que en el moment que vulgueu automatitzar algun procés, accediu a, en aquest apartat. Hi ha un apartat que es diu plantilles. Per començar, us pot donar una visió molt àmplia del que podeu fer aquí. Sí? I fixeu-vos, tot això que hi ha aquí ja són plantilles definides per poder automatitzar els vostres processos. Per tant, veieu, si algú de vosaltres ha d'automatitzar un procés relacionat, no ho sé, amb OneDrive, doncs en aquest cercador jo puc venir aquí, busco OneDrive i em sortiran totes aquelles plantilles definides enfocades a l'automatització. Veieu? Guardar datos adjuntos en el correo electrónico de Office 365. Sí? Guardar los datos d'un correu electrònic al meu OneDrive. Tot està aquí. Sí? Això té, en el moment que ho activeu, té un petit assistent. Sí? Aquest assistent el que us indica és, bueno, us anirà guiant què heu de fer, quines accions heu d'anar col·locant, condicions i de més. I quan això està creat, sí, us genera l'automatització. Sempre des de Power Automate, vosaltres podreu anar a inici, veieu que hi ha una opció que posa mis flujos en aquest cas, i des d'aquí podríeu controlar doncs, tot el procés. Sí? Veure quants flows, en aquest cas, teniu creats i quins estan en funcionament. Això és el que podeu fer en Power Automate. Sí? No tenim massa temps, només veieu, fixeu-vos, perdó, que se m'ha bloquejat la connexió, però jo des d'aquí podria veure doncs tota la meva activitat, tots els flows que jo tinc creats. Bé, a partir d'aquí vaig directe perquè com a mínim no em deixi res i m'agradaria que com a mínim tinguéssiu aquesta visió final de les dues o tres aplicacions que us comentava. Veieu, vaig un moment al My Analytics, que també teniu disponible. El My Analytics, molt de vosaltres veureu que el teniu integrat en l'Outlook, el teniu integrat a diferents llocs. Veieu, My Analytics, fixeu-vos a nivell informatiu, veieu, em fa un resum on el que sempre us mostra en el panell lateral és la vostra xarxa de contactes, la col·laboració que feu amb els vostres equips i després temes de concentració i benestar. Val? Veieu, us fa un resum on jo des d'aquí, fixeu-vos, si me'n vaig a col·laboració, el que jo puc veure, fixeu-vos, és tota la meva activitat. Sí? El temps que dedico a temes de col·laboració amb reunions, missatges, veieu percentatges. Normalment sempre us mesura les últimes 4 setmanes, l'últim mes, veieu? I us diu, doncs, quant de temps has dedicat a missatges de correu electrònic, quants xats i trucades has fet, les reunions, sí? Veieu, fins i tot, els hàbits de reunions, sí? Alta assistència, durada de les reunions. Sí? Fins i tot els hàbits de comunicació. Fixeu-vos el que us deia abans. Veieu? Jo estic veient aquí a la meva part inferior, fixeu-vos que m'està dient que en el meu cas, veieu, en les últimes 4 setmanes, sí, pues he enviat 1.141 emails i he llegit 2.048 emails. Sí? I he estat en 83 xats o trucades. Sí? Per tant, aquesta és la meva activitat de les meves últimes 4 setmanes, fins i tot repartits amb horaris i dates. On puc veure, per exemple, doncs que aquí tinc una punta, un dia concret, en el que potser vaig enviar 125 emails, vaig llegir 233 emails i vaig estar doncs, amb 10 trucades o reunions. Sí? Per tant, aquest dia
Com podeu veure, em vaig guanyar el sou. Sí? Doncs bé, a partir d'aquí, fixeu-vos, aquesta és la idea. Això us permet treure patrons, sí, dels vostres hàbits de treball. Us permet veure també la xarxa, la vostra xarxa de col·laboradors. En el que puc veure, fixeu-vos, això està molt bé, perquè em dona una visió de les persones a nivell intern i extern amb les que tinc més tracte. Sí? Per què? Perquè tinc més, en aquest cas, doncs segurament persones externes, veieu, amb les que he col·laborat últimament, ens hem creuat emails, per aquí puc veure doncs aquesta xarxa i amb les que hi dedico més temps. Nous contactes, contactes importants, sí? Tota la meva activitat, per aquí ho podríeu veure. Fins i tot usuaris concrets que em surt el temps que he dedicat, doncs en aquest cas, a les últimes 4 setmanes. Sí? Per tant, ja ho veieu, eh? Et dona molta opció. Eh? En aquest cas, veieu benestar, doncs dies, et surten calendaris en els que pots veure la teva activitat setmanal, dies que tens dies tranquils, dies que no tens tan tranquils perquè tens molta activitat. Sí? Per aquí, eh? Ja veieu, reunions, missatges i fins i tot el temps que teniu disponible per la vostra concentració. Jo això us recomano que li feu un cop d'ull, val? Perquè d'entrada és curiós, eh? Us pot ajudar doncs, a veure com treballeu i us pot ajudar doncs, a treure aquests patrons i potser al millor canviar alguns hàbits. No? Per exemple, coses que fem molt, que potser veiem, rebem un mail i al moment li donem resposta. Clar, doncs potser això ens està, en aquest cas, estem perdent la concentració. Sí? Potser una recomanació que ens dirà és, escolta, mira el correu doncs, cada hora i no la miris cada cop que t'arriba un email. Perquè així pots dedicar-te a altres temes. Bueno, aquest tipus de coses podeu gestionar. I per últim, i acabo, que ja m'he passat de temps, comentau-vos també que teniu disponible una aplicació, en aquest cas molt més enfocada a mòbil, si us la voleu descarregar en els vostres mòbils, és on realment considero que és més potent, és el Todo. Sí? Que el Todo és, en aquest cas, aquest gestor de tasques personal. Todo, en aquest cas, és un petit complement. Totes aquelles tasques diàries que teniu, que us apunteu a les notes del vostre mòbil i de més, jo us recomanaria que ho féssiu directament des d'aquí. El Todo, insisteixo, te'l pots baixar des de mòbil, és una aplicació gratuïta, la descarregues des de l'Apple Store o des del Google Play, està vinculada en el vostre paquet 365 i el que permet que és doncs, veure el teu dia, fixeu-vos-hi, veieu, en aquest cas, sí. Doncs, quins temes tinc? Veieu, en el meu panell lateral em diu miércoles, doncs, anteriores, sí. Tots els temes que tinc. Tot això que esteu veient en aquest panell lateral, que ara és de la meva agenda, ho està agafant del meu Outlook. Marques de seguiment, coses que m'he marcat pendents d'aprovar, doncs, aquí les tinc. Val? A partir d'aquí, veieu, jo podria anar afegint noves tasques. Sí? Doncs jo podria venir aquí ara i dir, mira, la formació amb el CEGFE. Sí? Doncs aquí la tinc. Val? I aquí aniria afegint la meva llista de tasques que després puc anar marcant com a completada. Sí? A banda d'això, em puc marcar les que són importants, les que estan assignades a mi. Veieu? Clar, aquest assignado a ti o aquest correu electrònic marcado, veieu que tinc aquí, això d'on ho està agafant? D'altres aplicacions de l'entorn 365. El assignado a ti ho està agafant del Planner, aquells usuaris que utilitzeu Planner i us assignin una tasca, les veureu aquí, o correo electrónico marcado, són aquelles correus que heu marcat la marqueta aquesta, la bandereta de seguiment. Doncs també ve cap aquí. Per tant, és un espai on podeu recollir totes les tasques pendents que us venen de les diferents aplicacions. I no cal dir que també el que podeu fer, fixeu-vos a la part inferior, és crear una llista. Una llista que us permet, doncs, en aquest crear un grup i dir, mira, vaig a crear-me una llista de temes vinculats a un projecte, vinculats a un equip, vinculats a un tema que tenim que treballar aquesta setmana. Val? Doncs vindríem aquí, jo des d'aquí, doncs ara podria venir i fer, no sé, hem de crear, doncs, m'ho invento, disseny curs. Sí? I dins d'aquesta nova disseny curs, doncs aquí dins jo podria començar a afegir, sí, la meva llista de tasques. Val? Tot això ho teniu vinculat i sincronitzat amb el vostre mòbil. Val? Aquesta seria la idea. Val? Per tant, sí, a partir d'aquí, un segon. A partir d'aquí, una mica, ja us dic, la idea és que tinguéssiu una visió molt ràpida, sí, de les diferents aplicacions.
Sí. M'he passat 5 minuts, ho sento, però ja us dic, el temps que tenim també és molt, molt just. Només amb aquesta sessió, si us quedeu amb aquesta visió de possibilitats que té cadascuna de les eines, ja estic més que satisfet. El que us animo és que les proveu, que comproveu la facilitat d'ús, tant de Sway, sobretot, complement que us pot ajudar a millorar també les vostres presentacions, Forms, molt potent també per poder fer enquestes i recull d'informació, anàlisis de dades, sí? Per altra banda, Power Automate per poder automatitzar tasques, l'hem vist molt per sobre, però us animo a que la proveu. I Todo i My Analytics, en aquest cas Todo per crear aquesta llista de notes, molt fàcil, integradora amb Outlook i Planner, i el My Analytics perquè tingueu aquesta visió una miqueta dels vostres hàbits de treball. Sí? Per acabar, no sé, Patricio, si has captat alguna pregunta, algun tema que ha quedat en l'aire. Hola, de nou. A veure, bàsicament comentar dues coses. Algú comentava, els que no teniu Teams o no sabeu què és això del Teams, no us sonava el de Teams, no patiu. Si no us sona és perquè encara no ho teniu instal·lat. D'acord? Llavors, no, per què? Perquè no tot el departament us ha migrat de cop a l'Office 365, que és el que inclou totes aquestes eines de treball online. D'acord? A mida que, a veure, sou molta gent, llavors a mida que es vagi migrant, ja us ho diran, algú preguntava per calendaris. Això al CTT o des de coordinació, perquè ens entenguem, us aniran dient. No? Penseu que en alguns casos implicarà canvi d'ordinador, portàtil, llavors no és algú que diguem, vinga, d'un dia per l'altre. D'acord? Algú comentava el tema de l'escriptori 365 o descarregar-se les versions. No? Llavors, us voldria compartir un segon la meva pantalla, on la tinc, aquí. Compartir, només un moment ràpid. No? Llavors, en principi, estaríeu veient aquesta pantalla. Llavors, aquest escriptori 365, que seria diguem-ne, la portada quan nosaltres accedim al núvol, el 365, que algú preguntava com s'instal·la, és online. I en funció de la llicència, que el Jordi ja comentava, tindrem uns o uns altres programes. I aquí tindrem una opció que algú també ha comentat la pregunta de m'ho puc instal·lar? Aquí tindreu opcions per instal·lar-vos, però sempre segons la llicència. D'acord? És a dir, és probable que alguna persona tingui una llicència i pel tipus de feina que faci, s'ha de moure molt, li permeti una instal·lació en dos o tres ordinadors i l'altra que ho hagi de fer tot online. I després hi havia unes quantes preguntes respecte als formularis. I aquí. Llavors, comentar-vos que el Jordi ha fet l'exemple, hem enviat les respostes, hem vist com se llegien des de l'Excel, cap problema. I algú preguntava el tema d'anònim, el tema de dates, el tema de capar l'accés, deixar de capar, què és l'usuari i l'organització. Quan esteu editant el formulari, aquí teniu el botonet dels tres punts, configuració, i aquí us permetrà enviar un link. Llavors, només a qui li envieu el podrà omplir. D'acord? Les persones de l'organització, una resposta per persona, que algú també ho preguntava, i per aquí capar a partir de quan està disponible, fins a quan està disponible, que les preguntes vagin aleatoris, més coses. Però sobretot el tema dels tres punts, perquè algú comentava el fet aquest de com puc jo accedir o com puc limitar les respostes, d'acord? Des d'allà. I, per últim, comentar el fet el que algú comentava l'aplicació via web local, no patiu, l'aplicació, tots des de l'escriptori 365 podeu accedir a fer-ho des del núvol i, per tant, és usuari vostre. Quan teniu un grup o formeu part d'un grup de treball, sigui de Teams, sigui d'un grup directe, d'acord? No té per què implicar Teams, tindreu la possibilitat d'afegir el formulari dins d'aquell grup o el document Sway que ha comentat, el que sigui, ho podreu generar dins del grup i no només dins de la per ús personal. I crec que ja està, Jordi. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pat. Moltes gràcies a tots. Ja heu vist, és una sessió molt breu, enfocada
Doncs en aquest cas, molt concretament, pel que comentava Patricio, alguns teniu preguntes doncs, sobre el paquet 3 i 5. Hem fet altres sessions molt enfocades doncs, a Teams, a altres aplicacions. Possiblement més endavant, doncs, des del Centre d'Estudis Jurídics, doncs, que són molt proactius amb aquest tipus de sessions. Potser es podran organitzar altres més focalitzades a cada eina, eh? És a dir, càpsules de formació molt més personalitzades. Aquesta anava enfocada, en aquest cas, a aquestes eines complementàries, eh? Que estan dins aquest marc d'aplicacions i aquest era una miqueta l'objectiu, no? Que tinguéssiu aquesta visió com a mínim molt concreta de què fa Forms, sí? Què fa en aquest cas Sway, què és My Analytics, què fa Power Automate, sí? Què fa Todo, d'acord? I com totes elles estan integrades dins el vostre paquet d'aplicacions. A partir d'aquí, bueno, us animo a la que les proveu i a poc, doncs tot això us ajudarà a treballar amb aquest entorn al núvol de forma molt més àgil. Sí? Bé, per part nostra, bueno, ens hem passat 10 minutets, però cap problema. Donar-vos les gràcies a tots per la vostra participació. Crec que ens veiem properament, amb altres petites càpsules que anirem programant, enfocades des d'Outlook, enfocades també doncs, a eines que us puguin ajudar dins de tot aquest, a les novetats de l'Office 365. Per tant, al llarg d'aquesta setmana i de la setmana vinent, doncs, us emplaço a que, si voleu assistir-hi, doncs estarem encantats de poder-vos ajudar i que conegueu noves aplicacions. Sí? Per tant, per part nostra, moltes gràcies i, si us sembla, doncs ho deixem aquí. Ens veiem a la propera sessió. Gràcies a tots.